Els serveis científics i tècnics de l'Institut Català de Recerca de l'Aigua són una plataforma de serveis dissenyada per proporcionar suport científic altament qualificat a les àrees de recerca de l'Institut i entitats externes, tant públiques com privades. Els SCT estan organitzats en diferents unitats en funció de les tècniques analítiques que s'hi agrupen. La unitat d'anàlisi química centra la seva activitat en la determinació d'un ampli ventall de paràmetres fisicoquímics, tals com l'alcalinitat, el contingut iònic, el carboni orgànic total, entre d'altres, en diferents tipus de masses d'aigua, des de residuals fins a naturals, mitjançant l'ús de tècniques analítiques avançades. Els protocols aplicats es basen en procediments estandarditzats i adequats a la tipologia de mostra a caracteritzar, tenint en compte tant el nivell de concentració com la presència de substàncies que puguin interferir. La unitat d'espectrometria de masses ofereix la possibilitat d'aplicar metodologies d'anàlisi multiresidu per a la determinació de compostos de diverses famílies, com serien els fàrmacs, plaguicides, disruptors endocrins, compostos orgànics volàtils i microplàstics. La UEM també proporciona un servei pioner per a la identificació de substàncies desconegudes en mostres aquoses mitjançant l'espectrometria de masses d'alta resolució. Per últim, la unitat de tècniques biològiques i moleculars està enfocada en la caracterització genètica de comunitats bacterianes i en el seu resistoma. Una unitat experta en l'extracció d'àcids nucleics en qualsevol tipus de matriu aquosa i que en els darrers anys s'ha especialitzat en la quantificació de gens de resistència de múltiples famílies d'antibiòtics. La unitat, a més, compta amb una instal·lació radioactiva per treballar amb els radioisòtops triti, carboni 14 i sofre 35 i que està especialment enfocada a l'estudi en mostres on es requereixen alts nivells de sensibilitat. Un equipament d'última generació, un personal amb reconeguda experiència, una atenció personalitzada i compromís amb el client són les senyes d'identitat que reafirmen els SCT com un centre de referència en el servei analític de mostres d'aigua.